Cafè Internacional us ofereix el pregó de Festa Major. La Festa Major a Televisió Sant Cugat. Té la paraula l'alcaldessa de Sant Cugat, la senyora Mercè Conesa. Molt bona tarda a tothom, bon vespre i molt bona Festa Major. Avui correspon als pregoners donar aquest tret de sortida i precisament són pregoners, pregoneres d'excepció. Concretament, sabeu que estem parlant del Cor Infantil de Sant Cugat, que fa més de 20 anys que va arreu del món, arreu d'Europa, cantant i portant Sant Cugat al cor. Per tant, els volem homenatjar, volem també fer-nos partícips d'aquesta gran tasca que han estat desenvolupant tots aquests anys. Perquè ells han ajudat a construir aquesta ciutat, perquè aquesta ciutat es fa amb la col·laboració de tots i totes, donem un agraïment i una benvinguda i un gran aplaudiment al Cor Infantil, al Cor Aglepta i al Martí Marín i tot el seu equip. Moltes gràcies. Ho porto preparat i així vaig més ràpid. La passió amb què hem viscut l'aventura ens ha ajudat a arribar fins avui. Ara, el Cor Infantil Sant Cugat és un referent internacional i les cantaires que un dia varen ser nenes avui són joves o mares i ja han creat un nou instrument per fer un pas més enllà, el Cor Aglepta, que ha plegat noves veus i que és qui avui ens acompanya en representació del Cor Infantil Sant Cugat, que ara mateix és a Itàlia i d'aquí 20 minuts fa un concert. Abans va ser a Hongria, abans a Turquia, abans a Canadà. Diu Eduardo Galeano, un escritor uruguaià: si Beethoven hubiera nacido en Tacuarembó, hubiera llegado a ser director de la banda del pueblo. Quina raó que té! I com pot marcar el destí un fet tan capriciós com el lloc d'origen? Som conscients que hem nascut a una ciutat privilegiada, en un entorn privilegiat i a unes famílies excepcionals, i que per tant hem de respondre adequadament i en proporció a aquesta situació. El Cor Infantil Sant Cugat ha rebut ajudes dels millors mestres d'arreu del món i avui és mestre al seu torn. El nostre major èxit, sabeu quin serà? Retornar al món el que ens ha donat i compartir amb tots la música aquest gran regal. Gràcies a tots els que ens heu acompanyat al llarg del camí, cantaires, famílies, mestres d'arreu i, com no, els mestres de casa, per la seva feina silenciosa i constant. Gràcies als que ens heu escoltat aquí i fora de casa, concerts, gravacions, carrers, places o a l'escola. Gràcies per no tenir por a escollir un cor infantil com a pregoner, perquè els infants, si els ho permetem, tenen molt a dir i ensenyar a aquest món de grans. Gràcies a l'alcaldessa i als qui des de l'Ajuntament heu cregut en nosaltres. Gràcies per reconèixer el valor del nostre treball i per estar disposats a canviar coses. Gràcies per no tenir por a perdre vots defensant allò que sincerament us ha importat. Gràcies als que aquí, els que avui sou aquí per deixar-nos iniciar aquesta festa, la Festa Gran de Sant Cugat. Per obrir aquest pregó hem triat un representant únic i petit del Cor Infantil del Futur, i actuarà per nosaltres obrint el pregó en aquell racó. Les portes no sé obren, no sap arrencar.
aquesta és la nostra feina. Ara continua el pregó el que va ser el cor infantil del passat, excepte avui. Bé, una festa que s'emmarca en un moment molt difícil. Un moment en què cal transformar el diàleg en acció, les promeses en fets, la predisposició en disposició. Ara ja tots hem après que la banca mai perd i els partits i poderosos no arrisquen, que ha arribat el moment de canviar el que no funciona, reconèixer errades i aplicar mesures que no agraden, però no només al poble, sinó als que tenen poders i privilegis, no només als petits, sinó i sobretot als grans. Avui podríem, si us ve de gust, xiular els polítics que parlen i parlen i no diuen res al final. I alhora podríem reconèixer els polítics que escolten i que volen canviar, malgrat les pressions de dalt i de baix. Animem-nos a fer-ho i a ser transparents i clars. Que reconeguin les errades i les expliquin ben alt. Com es mantindrà el conservatori? Com ha quedat la seva sala principal? I de la nova sala de concerts, què se'n sap? Podríem xiular a tots aquells funcionaris que no funcionen i que a poc a poc es van descobrint en la crisi com la resta de mortals. O bé, aplaudir els que fan bé la seva feina i entenen que són una eina que tots ens ha d'ajudar. També podríem deixar de volta i mitja els mitjans de comunicació que no s'informen i desinformen, o els ensenyaments que ens fan més ignorants i que no donen espai a la imaginació i ens volen fer creure que les coses són com són i no volen canviar. Podem xiular i fort els bancs que rescatem mentre declaren beneficis brutals, els banquers que salvem mentre posen als carrers famílies senceres que l'atur ja no poden pagar i a sobre queden endeutats. Xiulem els corruptes, els de Palau i els d'arreu, els militars que fan guerra, a les farmacèutiques que trafiquen amb la salut mundial i els que negocien amb la pau internacional. També podem xiular aquells indignats que no actuen, que criden i exigeixen, que no caminen i esperen ser caminats, i sumar-nos, recolzar i caminar amb els qui, a més d'indignats, actuen, estan disposats a fer passes, transformar i a fer un món nou com cal. Donem el nostre suport a l'Arcadi Oliveres, savi, guru, lluitador i persona que val. Xiulem al consumisme, xiulem a l'especulació, xiulem a l'explotació de menors o a qui paga amb salaris inhumans, a qui no té temps ni per riure ni per passejar. A la fi, ens passaríem el dia xiulant-nos uns als altres, però aleshores el concert seria poc interessant. Millor serà potser respirar i parlar amb veu clar i viatjar sense fronteres racials, ni religiosos, ni culturals, ni partits, ni sindicats. Rendir el dia de la nostra estètica i començar no a imaginar, sinó a fer un nou temple més. En el fons, deixar d'estar al servei dels diners i de les coses i sortir de l'enllant el que ens hem ficat. Eduardo Galeano diu: los economistas no llamarán nivel de vida al nivel de consumo, ni llamarán calidad de vida a la cantidad de cosas. Los políticos no creerán que a los pobres les encanta comer promesas. Nadie será considerado héroe ni tonto por hacer lo que cree justo, en lugar de hacer lo que más le conviene. El mundo ya no estará en guerra contra los pobres, sino contra la pobreza, y la industria militar no tendrá más remedio que declararse en quiebra. La policía no será la maldición de quienes no pueden comprarla. La educación no será el privilegio de quienes puedan pagarla. Nadie morirá de hambre, porque nadie morirá de indigestión.
2. Amarás a la naturaleza de la que formas parte. Serán reforestados los desiertos del mundo y los desiertos del alma. No volem sobreviure. Volem viure. Thank you.
Arriba la part final d'aquest pregó i falta algú que no hi és. Falta el cor del present. El tenim a Itàlia, però el anem a trucar. Ells també han preparat per a vosaltres un text i volem, si la informàtica i la telefònica ens ho permet, que us diguin el que us han de dir. Em falta el Jack per poder-los sentir, perquè potser els del carrer els voldran sentir. Itàlia, a 1.800 metres d'alçada. Sona, se sent aquí fora. Està continuant cantant? Ja. No voleu parlar de cor infantil de Sant Cugat. No sé si italià, però sembla. Sí, no. Ja? Oriol? Hola? És ell. Estan passant la trucada. Bon vespre a tothom! Ei! Bé, nois. Durant més i ja en van 20, deixem el nostre poble, els nostres amics i aquest cop la nostra festa major per dur més enllà el millor de nosaltres, de les nostres famílies i del que hem après a la nostra ciutat. Fa 20 anys érem a la cua. Avui, per a molts, som al capdavant. Fa 20 anys copiàvem i avui, i ja fa un temps som copiats. Fa 20 anys admiràvem i avui pel que veiem som admirats. Però aquesta és la percepció dels altres, perquè nosaltres seguim aprenent i admirant, veient i escoltant, intercanviant amb intensitat el que ens heu donat. Gràcies. Fent amics a cada pas arreu d'Europa i més enllà. Tenim uns mestres bojos que ens animen a mirar més enllà i a no dir prou, ja hem arribat. Com diu en Galeano, l'escriptor uruguaià, l'utopia és a l'horitzó, m'acosto dues passes i ella s'allunya dues més. Camino deu passes i l'horitzó ja es corre més enllà. Per molt que camini, mai no l'abastaré. Doncs, per a què serveix l'utopia? Per això serveix, per caminar. Sant Cugat és una ciutat petita, i petit és el seu cor infantil. Amb ella l'ha après que el treball amb els petits és fonamental i important. El cor infantil Sant Cugat ha volgut seguir una trajectòria clara, sense pors ni complexes, posant-se al costat dels grans cors del món, fent allò que volia fer i, així, ha esdevingut motor a Catalunya, a Espanya, a Venezuela, a Malawi, a la Índia, a Turquia i a mitja Europa. Com una petita pedra inicia les ones que acaben movent tot el llac, al cap del temps tornen augmentades com a reflex involuntari del que es va iniciar. I la nostra ciutat petita, vista des de la lluna, no gaire enllà, és plena d'ús en menuda, que fa coses minúscules, que està plena de vida perquè la vida del nostre poble és la seva gent, el seu dia a dia, els seus carrers i els seus mercats, els bastoners de la plaça, els gegants preparats, diables, tabalers, castellers, els del hip-hop i els del centre andalús, un pati d'associacions de la Casa de Cultura, els del Montanyany i mil i una ONGs. És un poble de gent inquieta i tan actiu que, inclús els que marxen per sempre, deixen feina pels que venen darrere, com va fer la nostra amiga, la Cíntia Cervant, dels seus tallers de teatre. Ens discutim, ens barallem, ens envejam, ens critiquem. Inclús alguns imaginem que fem coses transcendents, però per fi arriba una treva al brugit habitual, i per fi posem panxa en l'aire a carrers i places amb la festa de tots, els tradicionals i els moderns, els joves i els grans, els que volen silenci i els que volen mater, amb o sense barraques. D'una manera o altra, és la festa que tothom espera i que ens fa sortir al carrer. Els uns organitzant, els altres tafanejant, uns fent paella i els altres ensumant. Un parèntesi
uneix al poble ancestral i als nostres avantpassats. Un aparador per a mostrar el de casa i el del poble del costat, tot el que la gent de casa estava cuinant. Gràcies per pensar en nosaltres. Visca Catalunya, visca Sant Cugat i visca la gent de la nostra ciutat, per a nosaltres el món mundial. I que la festa, la nostra festa, sigui ben gran.